Championship, d'acord? Perquè la gent de cronometratge de Championship puguin veure bé els vostres temps. 2 minuts, els d'organització. A més, aquesta és diagonal, també està presidida amb aquests cavalls matos de la Guàrdia Urbana que ens presideixen aquesta sortida. Així que serà una sortida especial, eh? Tot preparat en aquest arc del dir. L'avinguda diagonal que Castellseix de Blau la farem de punta a punta. I ens queda res, minut i mig per arrencar, recordeu, 2-3 de sortida. Zona d'avituallament als 5 quilòmetres. DJ, posa'ns música, perquè en res, en escassos minuts, arranca aquesta vuitena cursa diagonal dir Guàrdia Urbana de Hyundai. Vinga, vana, que són aquests ànims! Fort aplaudiment per vosaltres! Mans amunt, mans amunt! Som-hi, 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 som-hi! Vinga, runners! Que això està a punt de començar! Som-hi, som-hi! 1 minut des de l'organització, ara ja sí, vinga, va, un, dos! Anem votant, anem xerrant, que això està a punt de començar, eh? Això avui ha de ser una festa, la festa del runner en aquesta avinguda diagonal de Barcelona, aquesta vuitena cursa diagonal dir Guàrdia Urbana de Hyundai, eh? Que està a punt de començar, recordem, 2 temps de sortida. Farem un tret enrere, farem un compte enrere, vale? 10, 9, i quan escolteu el tret de sortida és quan heu d'arrencar, vale? 30 segons. El primer tret de sortida el farà el senyor Albert Batlle, tinent alcalde de Seguretat de l'Ajuntament de Barcelona. Ell serà l'encarregat de donar el tret de sortida. Quan m'indiqui l'organització, farem un compte enrere de 10 segons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ara! Aquí arranca el primer i el segon calaix d'aquesta magnífica vuitena cursa diagonal de Guàrdia Urbana per Hyundai. Aquí els tenim, els primers corredors del primer i del segon calaix. Sortida fantàstica que l'escoltaran en aquests 10 quilòmetres que tenim per la ciutat de Barcelona, a la llebre de 40 minuts al quilòmetre. I tots els runners que segueixen, ara recordem que tenim segon calaixos. Bona cursa. Bona cursa, Joan. Que vagi molt bé. La llebre de 45 minuts al quilòmetre que ens passa per aquí. Aquí tenim els runners més professionals, eh? Els que deixen la pell i els que van 10 quilòmetres en 45 minuts, eh? On estan aquestes noies?
Eric. Thank you.
Gràcies.
Bon dia, Paco.
Vale, és d'hora. Molt bé, aquests quilòmetres per ara. Som-hi. Bueno, ja queda res, un quilòmetre.
Sí. Jordi. Ostres, es nota on està l'ombra. Ei, bon dia! Dale, no us atreu a l'arribada, sisplau, no us atreu a l'arribada. 48 minuts ara mateix de prova esportiva. Falli!
Moltes gràcies. Vinga, quilòmetres, Parela! Som-hi! Molt bé, que ja ho tens fet. Ànim, Manel! Molt bé, ja ho teniu! Molt bé! Som-hi, som-hi, som-hi! Molt bé, molt bé, molt bé! Som-hi, Javier! Molt bé, ja ho tens, ja està, ja està, ja està! Molt bé, molt bé! Som-hi, ja ho teniu! Molt bé. Molt bé, ja està fet. Som-hi, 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 ja ho teniu. Molt bé, molt bé, molt bé. Ja està fet, som-hi, som-hi. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. Som-hi, que ja està fet. Molt bé, molt bé. Som-hi, som-hi, som-hi. Molt bé, ja ho teniu fet, això. Som-hi, som-hi! Molt bé, molt bé, molt bé! Molt bé! Som-hi, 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 ja està fet! Molt bé! ¿Dónde está? Pues aquí abajo a la izquierda. Ah, sí, dan la vuelta y vuelven un poquito. De nada. Molt bé, molt bé, molt bé! Som-hi, que això ja està! Molt bé.
Som-hi, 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 ja ho teniu! Molt bé, molt bé! Molt bé, que ja està fet! Som-hi, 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 som-hi! Molt bé, molt bé, molt bé! Segons la que ha fet la Noruega Oda Fove, guanyadora d'aquesta edició, que rebia de mans del senyor Ramon Carrera, fundador i CEO de DIR, el trofeu, i de mans del senyor Pedro Velázquez, el DIR, que la acredita com a campiona d'aquesta edició. Què tal? Has vist a la Lorena? Ah, la tenim? Sí. Què tal? L'he baixat al baixar.